Avui em ve de gust trastejar amb el Photoshop. Tinc aquesta seqüència de fotos que vaig fer durant un espectacle infantil que van fer allà al poble i mentre estava fent la seqüència de fotos vaig pensar si podia juntar-les en una. De tal manera que la persona que està corrent de la dreta a l'esquerra surti la persona múltiples vegades. Llavors primer edita totes les fotos de la mateixa manera, amb tema de colors, llum i tot això, i ara per la idea aquesta que tinc hem d'anar a Photoshop. Doncs ja una vegada aquí a Photoshop tenim el mateix projecte, les 4 fotos. Com les fotos estan fetes amb alçada, el primer que hem de fer és acabar de superposar bé les imatges, sobretot a la zona on hi ha la persona corrent. En aquest cas, entre la primera i la segona foto hauríem de quadrar el canyó, aquí estaria quadrat. Després, una vegada estiguin més o menys quadrades, no ha de ser perfecte, mitjançant màscares, que començarem amb màscares invertides, anirem pintant amb el pinzell blanc la zona de la foto on hi ha el senyor corrent. I d'aquesta manera anem fent apareixent aquesta persona de les diferents fotos en una mateixa imatge. I en l'última foto, com la persona està darrere els músics, no només pintarem la persona corrent, sinó que de l'última foto també ens quedarem amb els músics. I ja posats ens podem quedar també amb tota la part esquerra de la imatge d'aquesta quarta foto. I ara per acabar quedaria treure la torre aquesta elèctrica i els 3 cables que creuen la imatge. I una vegada fet això, aquesta seria la imatge final.